Parlament. És el nostre cap de llista per Girona, Salvador Vergés. Gràcies de veritat. Suposo que us podeu posar a la pell de la Mònica Sales, de la Janina Abella i meu. Estem acostumats a parlar al Parlament i això és absolutament un altre món. És emocionant veure-us a tots aquí. Gràcies. No sé quants som, però som centenars. Gràcies, president. Gràcies, presidenta. L'altra presidenta no la veig, ja em perdo cap allà. Això de ser un escenari 360 graus, en fi, és igual. Si em deixo algú, disculpeu-me, amigues, amics. Gràcies sobretot a Elna i al seu batlle, a Nicolàs Garcia, que m'ha dit que seria per allà baix. Gràcies, Nicolàs, sé que no et pots quedar. Tal com vaig llegir un dia, Nicolàs Garcia, els catalans del sud, per venir aquí, no hem travessat cap frontera. És la frontera que travessa el nostre país. I escolteu, és un honor immens, representar la candidatura de Girona. Perquè si m'ho permeteu, jo crec que m'ho permetreu, Catalunya és la terra del president, però Girona encara una mica més. Per tant, els gironins assumim aquest repte i assumim amb molt d'orgull aquest punt més, si escau, de responsabilitat. I si és un honor encapçalar la llista, és un honor també que la tanqui una persona com la Maria Rosa Vila, que no sé on és, sisplau, aixeca la mà, Maria Rosa. Maria Rosa és l'alcaldessa d'Amer. Gràcies, alcaldessa. Barcelona és la capital de Catalunya, però Amer també és la capital de Catalunya. Gràcies. Alcaldessa, jo crec que estareu d'acord que si som capaços d'encomanar tan sols la meitat de la il·lusió que respira, no a la nostra llista, sinó a les nostres llistes, farem que aquest 12 de maig sigui absolutament històric i ho farem molt i molt gros. Però hem de tenir en compte una idea que jo crec que és molt clara i que l'hem de portar tots a dintre nostre. I és que tan veritat és que no podrem mai gestionar els diferents àmbits del nostre país al nivell que ens mereixeríem sense els recursos i sense les competències que ens representa l'espoli espanyol, sense la independència, com també és veritat que no aconseguirem engrescar a tothom que ens acompanyi en aquest nou embat cap a la independència si no som capaços de convèncer-los, de demostrar-los que els polítics que estem al capdavant d'aquest país sabem gestionar, com Déu mana, els recursos que tenim en aquest moment. I a la tornada del president Puigdemont, el seu retorn és el retorn de les dues coses, de l'embat nacional, però també del bon govern. Perquè si volem un país independent, és precisament perquè volem un país modèlic. I quan vam ser a govern en aquesta legislatura, i aquí veig molts consellers i moltes conselleres, vam demostrar la gran vàlua que teníem com a govern amb aquestes persones, amb aquests consellers i amb aquestes conselleres. Però nosaltres portem tan a dins nostre, en el nostre ADN, aquest esperit de govern, que fins i tot des de l'oposició hem seguit liderant en moltíssimes qüestions. I estic pensant en el deute històric, veia per aquí en Canadell, la Glòria Freixa. Estic pensant en la llengua, en l'habitatge, en les renovables, en la sequera, en la pagesia, i tant que sí. Sabeu com ens estimem la pagesia en aquest partit? La pagesia és l'ànima de Catalunya. Però no només, també en salut, en llengua, en drets socials, etc. I en aquest moment, en aquest punt, voldria fer un agraïment molt especial als diputats i les diputades de Girona que han format part d'aquesta legislatura però que no estaran a les llistes perquè
estan lluitant, segueixen lluitant des d'altres fronts. I em refereixo a la consellera Geis, no sé on ets, consellera Geis. Gràcies per la teva defensa ferma de la llengua catalana, ets un exemple. Però no només, en Ferran Roquer, no sé si ha pogut venir, Ferran, t'estimem, la Marta Madrenes, la Tònia Batlle, en Pere Albó, la Susana Besant, a tots vosaltres, moltíssimes gràcies. I en aquestes eleccions i el Parlament i després el govern, si som, que no en tingueu cap dubte, hi serem, spoiler, hi serem, entomarem tots els temes que preocupen a la gent. Estem parlant d'economia, estem parlant de salut, d'educació, però també tots aquells altres temes que són molt complexos i penso en aquest moment, evidentment, en habitatge, en llengua, en multireincidència, en immigració, i ho farem sempre amb responsabilitat, amb sentit de país i amb sentit d'estat, perquè nosaltres no hem vingut a fer com fan altres, a defugir els temes o a esborrar-se, ni tampoc a proposar solucions simplistes. Nosaltres ho hem vingut a entomar tot amb responsabilitat. I tenim clar que per governar cal escoltar a la gent, cal donar confiança a la gent, a les seves iniciatives, perquè només així aconseguirem que la gent torni a confiar en les seves institucions. I totes aquestes propostes, totes aquestes accions, les sabrem particularitzar a la realitat de Girona. I si ho volem dir d'una manera gràfica i bonica, a Girona sabrem defensar tant la terra com el Ter, sabrem defensar tant la qüestió nacional com la gestió del dia a dia. Perquè nosaltres, ho hem dit moltes vegades, som els del ser i els del fer. I en el ser no hem vingut de cap manera a confrontar els companys independentistes. Nosaltres hem vingut a confrontar l'Estat. I per això seguim fermament convençuts que ens cal la unitat. I això ho demostrem a la nostra llista, que va molt més enllà de les sigles de Junts. I en aquest punt m'agradaria donar un reconeixement especial, un agraïment especial, com a olotí, a una persona per la seva implicació valenta, que no és gens fàcil i no sol passar, que diuen, perquè ens obre Catalunya al món i també perquè ens ajudarà amb una cosa molt important, que és recuperar i retenir talent. I és l'Anna Navarro. Anna, moltes gràcies! I per tant, cal que seguim tots els independentistes junts en aquest mateix vaixell, tots junts en el mateix vaixell. Però el que cal ara és que siguem nosaltres, la gent de Junts Més, els qui portem el timó d'aquest vaixell, els qui governem la nau per poder oferir a la nostra gent, a tots, els independentistes i els no independentistes, el millor progrés i el millor benestar possible mentre seguim avançant cap a la llibertat. I alerta, que ningú de bona fe no s'equivoqui. Si algú es pensa que el PSC ja no existeix, que el PSOE nord-oriental és una opció per portar la nostra nau a bon port, no, de cap manera. L'altre Salvador, ja sabeu a qui em refereixo, l'altre Salvador serà sempre un cavall de Troia de Madrid per assegurar a Espanya que ens puguin seguir munyint. I, president, nosaltres, jo crec que parlo en nom de tots, treballarem per ser dignes d'aquest tot o res sense xarxa, que amb tota la teva generositat i sacrifici personal i amb el de la teva família has ofert al país per aquest 12 de maig, per restituir aquesta institució amb justícia, aquesta institució que tan dignament tu representes. I nosaltres et volem acompanyar en aquest embat, en aquest nou embat cap a la independència, lluitant com ho feu vosaltres, amb el conseller Comín, amb el conseller Puig, amb en Valtònic, i com ho fa la capitana Nogueres, amb el seu equip a Madrid. Gràcies a tots vosaltres! Gràcies a tots vosaltres per la vostra lluita exemplar. I sempre, amb la victòria de l'1 d'octubre a sota el braç, sempre. Ens ho va dir el president fa molt pocs dies aquí mateix a Elna. Estem preparats per si la negociació no avança, tirarem pel dret. I tant que tirarem pel dret.
I vaig acabant. Els candidats i les candidates sabem on ens posem, sabem els riscos que assumim, però ho fem amb tota la consciència, amb tota la convicció i amb tota la fermesa. I en aquest punt m'agradaria molt, crec que els he vist allà, si em permeteu, unes paraules per la meva família que avui han vingut i m'emociona molt. Precisament perquè els candidats i les candidates sabem on ens posem, que volem seguir el sacrifici del president Puigdemont, que queda anys lluny nostre, evidentment, però que volem assumir aquests riscos. Gràcies per ser-hi, però sobretot gràcies per deixar-m'hi ser. Donem sentit a tots aquests anys de patiment dels nostres represaliats, dels nostres empresonats, dels nostres exiliats. Per la independència, pel bon govern, fem-ho gros, fem-ho gran, fem-ho històric, visca Catalunya lliure! Fort aplaudiment. Ara sí, Salvador Vergés!